La màquina continua implacable contra els repetidors de TV3. Si ahir els informaven que un jutjat de Castelló havia donat cinc dies de termini perquè Acció Cultural presenta alegacions contra el tancament del repetidor del Bartolo, avui un altre jutjat ha fet el mateix amb el del món d'Uber. El termini que té Acció Cultural és eh, més curt encara. L'entitat del Liceu Climent només té tres dies per presentar-les al jutjat número 4 del Contenciós Administratiu de València. Esta vesprada ja s'han produït les primeres concentracions contra la decisió del Consell de tallar el senyal de TV3 al País Valencià. També avui hem conegut l'opinió del conseller Consell de Mitjans de Comunicació de la Generalitat Catalana sobre la qüestió. Per a Joan Manuel Treserras, el tancament del repetidor de la carrasqueta és un acte hostil i innecessari.